Toma. Come. Per la mostra, un botó a preferència... Fa goig, no? Fa molt goig. Ja són 150 o 200 persones. Està molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do. De Castelldefels. Sí, que tenim gent a Creuatull, els altres deuen estar on ens toca la cua. Mira, veus? Com va, Francesca? Bé? El ritme, el ritme. Hòstia, Déu-n'hi-do, i encara hi ha més gent. No, encara queda tota la... És que s'ha fet 2 blocs, i per fer fotos és això. Ei! Veus a la cua, si ja t'ho dic jo. Estábamos hablando de utilidad, ¿no? Claro, es eso, Clar, aquí ara la pujada, clar, cadascú agafa el seu ritme, Clar, també és normal. el seu company de conversa... No Aquí, tenim però pressa. si jo m'he trobat gent que és de Mollet Bueno, jo soc de Montmeló. i que han decidit de venir D'un cap nou, aquí. De Montmeló, d'un No, nou, Déu-n'hi-do. Ojo, Clar, és que tothom se'n va als temps coneguts Nosaltres volíem fer aquest. i Volíem fer nosaltres... l'asseguda, a mi Jo vaig veure això, jo m'havia apuntat a la gallina Pera, amb uns amics. Sí, Però vaig veure això i trobo que és més just venir és més. a, Els cims a underground. recordar, sí, la Tamara. És carrer Ladri, que no poden estar aquí, que no Sí. són polítics, que no són famosos i que no els hi van demanar quin símbol hi ha. Ah, aquí. Doncs la Tamara, pots fer aquest? Doncs veniu. Aquest. Jo vaig flipar que n'hi havia 200 persones apuntades al Pedraforca. Seria Sí, curiós ahir, veure com està el van anar carnet. ahir, a l'amic aquest de Mollet, van anar ahir al Pedraforca i diu que era una autopista. Ah, ahir? Ahir. O sigui, clar, ahir era festa, però ahir la era gent festa, no, sí, no, sí, sí, no sí, aprofita per fer festes. No, però 200 persones al Verder és curiós. No he vist jo tantes persones mai allà, Això és demanar número per començar a fer la No, llum. però clar, és una grimpada, el Sí, sí, Pedraforca no sé, ja ho sé ja. és això, Sí, l'he fet compadre. quatre vegades. Per això que ja has fet cua, i ara que fas cua un... I segueix a 20 gent. Doncs mira, això és agafar el vídeo després i comptar la gent que érem. Sí. Perquè encara segueix pujant gent. No, no, o sigui, el gruix està per aquí, el que passa que s'ha dispersat molt. Crec que està darrere encara. O sigui que hauré d'editar el vídeo després i anar tallant. Una miqueta. Que surti més o menys tothom. Sí. Sí, ja vaig fent fotos també. No? Aquí tallaria el 327 Sí, va, això després amb l'editor és molt fàcil. fins que Ja estiguin està, a prop. Ja està. Hòstia, però és molt de feina. Fins i tot una mica de càmera ràpida. Perquè si Ah, no sí? la gent- sí. Hòstia. I així... És que la gent va com més a... Més a treball. Ara, però si porten 4 minuts passant. Sí. Que són molts. Que també hi ha nens, hi ha gent gran. Nosaltres portem una persona que, bueno, el cargol de Francesca, que és gran. Aquí hi ha més de 200 persones. Sí, per aquí estaria la cosa, 200 o 150 estaria. També s'han afegit després del Si no, ja ho he vist, que han començat a afegir-se amb un creuament que hi havia. A més és que costa aparcar quan fas una cosa d'aquesta. Ara el del bar no s'ho espera, això. Si està obert el bar, o arribem dels primers o no hi ha bar. Què has trobat la Marion? Sí, ja, no? Pobreta. Hola. Mira, aquí anem fent. I aquí acabem Mira-la. ja. Sí, aquí ja acabem. No ets escombra, aquest. Molt bé. Sí, sí. Ara ens hi apuntem aquí, no patiu. Doncs vinga. Vinga, va. Tanqueu el grup ja, vosaltres, no? Bueno, puja un cotxe, Puja un cotxe. Ostres. Bueno, jo penso que està...